Hola, jo conceptes que sol existeixen en una cultura o un idioma i és molt difícil trobar la paraula equivalent en una altra. Per celebrar el Dia Internacional de la Llengua Materna, el 28 de febrer, des de l'Aula d'Acollida hem cercat diferents paraules de les nostres llengües maternes que no tenen traducció, inspirant-nos amb el llibre Lost in Translation de Ella Frances Sanders. Aquí tenim un petit recull. Esperem que us agradi. Hola, nosaltres som marroquins i mauritanis. I en àrab destaquem les paraules Ya'borni, Sahar i Gorf. Ya'borni vol dir que prefereixo morir abans de tu per no patir de la teva dolorosa mort. Samar vol dir quedar-te despert fins tard, passar una bona estona amb els amics. Golfa vol dir quantitat d'aigua que cap al palmell de la mà. Hola, nosaltres som de Colòmbia i en espanyol Colòmbia realcem les paraules mecato, berraco i jartera. Mecato vol dir menjar no saludable que es menja en creadores, com ara patates, gominoles, xocolata i salses. Berraco, persona que s'esforça molt per aconseguir el seu objectiu. Jartera, emoció que tenim els colombians quan alguna cosa ens molesta. Nosaltres som del Senegal i de Mali. I en Pular i Bambara diem Naftada, que vol dir si tu estudies, convertes amb una persona important. Nosaltres som de Gambia i en Mandinka diem Kankura, que és un ball típic del nostre país. Jo soc del Pakistan i parlo urdu. Vull ressaltar la paraula goya, que vol dir deixar-se de portar per la imaginació sense sentir alguna cosa tan fictícia com real. Hola, jo soc de Xina. I en xinès diem iwei es vol dir pensar equivocadament una cosa que havia passat. Hola, Roberto i jo som de Romania i parlem romanès. I volem ressaltar la paraula doina, que és un gènere musical típic de Romania que expressa dolor, dor o amor. Jo també soc italià i vull destacar la paraula colacibo, que vol dir la marca que deixa el got fred a la taula. També hem trobat paraules intraduïbles catalanes com ara, seny, mudar i rei. Seny és fer les coses pensant, fent servir el cap. Per exemple, els catalans diuen un home amb seny o perdre el seny. Mudar és quan una persona va molt arreglada per anar a una festa. Rai és una expressió que vol dir menys mal o sort. Per exemple, els catalans diuen tu rai que ets ric o demà rai que farem festa. I know it, yeah.